La Comissió Nacional dels Mercats i la Competència ha obert un expedient sancionador a Correus per oferir importants descomptes a grans clients d'enviaments massius de cartes entre el 2015 i enguany. La comissió entén que aquesta pràctica per fidelitzar grans clients es va fer amb tarifes per davall del preu de cost. Això va provocar l'exclusió del mercat d'altres competidors, com ara Unipost, que va fer fallida l'any passat. Ara s'obre un termini màxim de 18 mesos per a la instrucció de l'expedient per saber si acabarà o no amb sanció.